Bona tarda. Abans que res, voldria començar amb una captatio benevolentia. Ja sé que no és molt elegant, però divendres passat jo estava enterrant el meu pare després de 2 mesos d'hospitalització gairebé continuada. La captatio no és per mi, que ja portava molt de temps treballant i el treball està molt avançat, com per el company que vindrà després, el Marc, que quan presenti els tridimensionals, com a conseqüència de les meves circumstàncies personals, no podran estar en l'estat de maduració que volíem, que preteníem per aquesta ocasió. Per tant, com tot en aquest projecte està en marxa, us anem presentant una recerca que està en curs, la Universitat Politècnica continua aixecant parts de l'edifici, en Reinal continua estudiant coses que es van trobant, jo continuo recopilant documentació i a la fi el Marc va recollint tot el poti-poti per intentar presentar d'una manera comprensible per al públic que visita el museu una evolució llarguíssima i complicadíssima. Començarem l'any 924, acabarem el 1832 en aquest recorregut. La tardor passada jo ja vaig fer una primera conferència sobre el Palau Reial, en la qual vaig insistir particularment en el tema de les fonts de tot tipus que havien pogut anar acumulant, localitzant. Moltes, per exemple, de les fotografies ja les han mostrades al Reinald, però hi havia planimetria, hi havia els estudis de tots els la gent que m'ha precedit. Ho dic perquè jo ara no m'aturaré tant en aquest aspecte, diguem, que justifica moltes de les afirmacions que faré, perquè aquesta conferència està gravada, és accessible a través de la web del museu i, per tant, se la poden veure els que no van poder assistir a ella. Així que, per evitar repeticions, doncs, anirem amb un altre enfocament. Una fotografia de situació, una mica, anem a parlar d'un conjunt ampli. Al segle XV el Palau Reial arriba a ser aproximadament la meitat del Palau del Lloctinent i tot això, però no des del principi ocupa tot això, perquè tothom se situa, això és la Capella Reial, això és la Bancambra, on estem en aquest moment, això és el Saló del Tinell, el Palau del Lloctinent i el seu mirador d'època renaixentista, el pati i el verger del museu i tot el que ara és el marès, que al segle XV també va formar part del Palau Reial. El meu treball, òbviament, no comença de zero, comença de tota una sèrie d'estudis precedents. El museu, al llarg dels últims 20 anys, més o menys, havia anat desenvolupant una línia de recerca sobre les restes estructurals del subsol. Els meus companys arqueòlegs del museu han ofert un gran coneixement sobre totes aquestes bases estructurals de l'etapa més antiga. Jo aquí no m'hi posaré, per l'època visigòtica. Jo no tinc res a dir perquè no tinc fonts alternatives per revisar aquests estudis. El punt de la hipòtesi presentada en el Quaris número 9, que està molt ben resumida i molt ben explicada, i us recomano la lectura, parteix de la presentació d'un conjunt, un palau comtal d'època visigòtica, tardoantiga, i un palau episcopal que tindria davant una església cruciforme, amb el seu cementiri adjunt. Aquestes estructures, en època carolíngia, van ser profundament modificades, amb una ampliació del palau romànic, del palau comtal, a costa de l'església cruciforme. El resultat seria, aquests dos edificis que veuen aquí en alçat. Aquí els tenen en planta, l'època carolíngia i l'època romànica. El resultat que es plantejaven per a l'època romànica era aquest. A partir d'aquestes bases, una ampliació de la caixa que es feia a costa d'una part del Palau de Santa Eulàlia que tocava el mateix Palau de Santa Eulàlia.
A partir d'aquí, jo sí que tinc ja algunes coses a dir, a puntualitzar, a partir de l'estudi d'altres fonts, de la documentació sobretot, que aporta alguna dada que ha de ser tinguda en compte. La notícia més antiga és del 924, la que jo he pogut trobar. Està en una donació d'una casa copiada en el Libri Antiquitatum de la catedral. Aquesta notícia ens parla de com la casa tocava, per una banda, la Domum Episcopale i, per l'altra, la cortina de Ipso Palatio Comitale. Després, el 966, una altra notícia documental interessant, ni que molt breu i problemàtica, ens parla d'una donació d'unes cases comtals situades davant de les torres comtals. I després, el 980, ja entre les persones capturades per Almansor, el 985, es parla d'un Quaerus Custos Palaci. Per tant, l'existència del Palau Comtal, conegut com a Palau Comtal, des del segle X és evident. Tanmateix, són menys conegudes que aquestes notícies, les del segle, un conjunt de notícies de finals del segle XI, que també estan, apareixen en pergamins copiats en el Libri Antiquitatum de la catedral, que des del meu punt de vista són extraordinàriament importants. No em puc parar a llegir-les per complet aquí perquè no hi ha temps, però venen a distingir clarament el que és la caixa del palau d'unes domibus, unes cases que són comtals, d'ilis domibus quaesum comitales, i venen a presentar-nos no només un palau molt ben definit, sinó que, a més, també el corral o plaça anterior, com un espai tancat, que forma part del conjunt comtal, està ja bastant definit. El Reinald ja ha mostrat algunes d'aquestes fotografies quan parlava, perquè a mi m'interessen per intentar mostrar si queda alguna cosa d'aquell palau, de la documentació, que la documentació de finals de l'11 ens presenta ja bastant definit. Quan comencen a picar el tinell, a picar, perdó, l'església de Santa Clara per treure el tinell, comencen a aparèixer vestigis d'unes finestres romàniques que van ser, diguem, després reconstruïdes per la part interior per la restauració, però mentre que per la part exterior només es veuen els arquets, però diguem, també són perceptibles. A més, aquest cos de finestres continua en una altra finestra que després va quedar ocluïda quan es va fer l'art gòtic al segle XIV. Per la banda contrària, per la del Verger, va ocórrer el mateix. Els senderrocs van permetre veure un conjunt de restes d'un edifici romànic que, una volta restaurat i abans de la construcció dels contraforts aixecats el 73 arran de la Tridentat, doncs havien deixat això, un pis de finestres romàniques i una porta romànica clarament visibles. La diferència, en aquest cas, en una banda van aparèixer restes, vestigis de dos cossos de finestres romàniques, perquè aquí ni que no es van obrir ni hi ha vestigis d'un altre cos inferior, mentre que per la banda del Verger només n'hi ha vestigis d'un cos de finestres romàniques, només en la primera planta, no a la segona planta. En el curs de les restauracions, a la banda interior d'aquell mateix mur, a cara de dins d'aquest mur de les finestres, van aparèixer, per damunt del nivell d'aquelles finestres, les restes d'aquestes pintures murals de finals del XIII, jo diria que inclús de principis del XIV, per mi d'època de Jaume II, però d'això se'n pot discutir molt. Per tant, es va deduir que tant l'Anna Maria Droé, quan va fer el seu estudi del Palau, com després els meus companys, quan van presentar el seu model, es va deduir que l'edifici romànic devia haver sigut més o menys així. Les dues voltes romàniques a baix, dues plantes a la plaça del Rei, una planta on hi havia l'aula principal, l'aula règia anterior al tinell,
al Verger. En aquesta paret és on estarien les pintures aquelles que els hem, estaven, aquelles pintures que els hem mostrat. Però aquesta hipòtesi, quan es contrasta amb les imatges que hem pogut recuperar i s'analitza amb calma de cara a la construcció d'un tridimensional, presenta problemes, problemes importants. El primer problema que presenta és que això significa més de 9 metres d'amplada. És una amplada inviable per a qualsevol viga d'època medieval. No pot funcionar així l'edifici. La idea d'un mur central que es prolonga fins a la creu, a més, té un altre problema addicional, com veurem ara de seguida, aquí. Té el problema addicional que aquesta porta, que està centrada respecte al mur extern i no respecte al mur intern del tinell, ara respecte al tinell no queda centrada, estava centrada respecte a la caixa primitiva, i que les bases de la qual són anteriors al tinell, està just damunt del matxó central. Si el tinell no es va obrir fins a 1359 i aquesta porta està oberta almenys des del 1318, des de l'època en què es fa, veurem que es fa la bancambra, doncs ens haguéssim estavellat sobre aquell matxó central que se suposa, aquell mur central que se suposa que en aquell disseny pujava, diguem, aquella porta està aquí, ens haguéssim estavellat sobre aquest mur. Per tant, això no és viable, necessitem alternatives. Però n'hi ha més problemes en aquesta idea. Un altre problema important és que quan analitzem els dos murs perimetrals romànics, els vestigis de les finestres romàniques, com acabem de veure per la banda del Verger i veiem ara també aquí, es tallen al nivell del quart arc del tinell. És a dir, en la part més occidental, més propera a la catedral, aquí no va aparèixer cap vestigi de finestra romànica per ninguna de les dues cares. A més, si avancem una mica, ara tornarem sobre aquesta imatge, però m'interessa anar cap aquí, per l'extrem contrari, el tancament de la volta romànica de la banda del Verger, que veiem aquí en l'interior, té una espillera. Per tant, aquest model, que presenta un ensamblatge de dos edificis, no té sentit. La documentació ens dona la solució. Ens informa que quan es produeix l'annexió dels dos edificis, o diguem, quan es produeix el 1317 la incorporació de les restes del Palau Episcopal al Palau Reial, com ara veurem, la documentació parla que fins al 1317, com a mínim, existia un androna o carreró intermedi. Un androna o carreró intermedi que donava accés des de la Corral o actual plaça del Rei a la part posterior de l'edifici. Per què? Doncs perquè les restes del Palau Episcopal i totes les cases que envoltaven per darrere aquell verger continuen sent propietat eclesiàstica fins al segle XIV avançat. Per tant, el rei no pot entrar per darrere, com m'havien suggerit altres estudis, ha d'entrar per davant. D'altra banda, la volta romànica, en la imatge, per mi veure molt bé, aquesta imatge és de l'enderrocament de la bancambra prèvia a la construcció de l'actual reconstrucció historicista que ens acull. Ara veuran que aquí hi havia un edifici construït en el segle XIX, doncs aquesta imatge permet veure com la volta romànica, la primera, arribava a tocar la muralla romana i el mur assenta sobre aquesta volta. Aquesta solució no es dona en la banda contrària. No es dona en la banda contrària, no per casualitat, és ben lògic que no es donés, que només arribés la primera volta i no la segona, perquè la bancambra retranqueja metre i escaig, gairebé metre i mig, respecte al que és aquesta cantonada visigòtica, que és la primitiva base de la caixa estructural. Com que per la banda, diguem, d'aquí cap enllà hi ha un metre i mig més d'amplada interior, la volta no podia ser recollida aquí en la mateixa posició. Optarem, per tant, sembla, per tots els indicis que tenim, per només allargar la primera volta fins a la muralla. Bé, com a resultat de totes aquestes coses i de l'anàlisi que els ha presentat abans el Reinald, estem treballant sobre la hipòtesi que una caixa del segle XI, que en principi
hauria coincidit amb el que havia estat el Palau Carolingi en extensió i que hauria construït aquestes façanes amb finestres romàniques arquetípiques del segle XI. Són molts els historiadors que s'han pronunciat en aquesta línia, perquè no es documenten al XII aquest tipus de finestres. Hauria estat allargada en una reforma del segle XII, en la qual hauria estat enderrocat tot l'edifici per dins, s'haurien construït les voltes romàniques aprofitant els nivells de les façanes ja establerts, però creant un edifici que funcionava, diguem, amb paràmetres diferents al que l'havia precedit, del qual només quedaren aquelles façanes amb finestres. Ho plantegem, diguem, estem treballant a mena d'hipòtesi, ho presento com a interrogant, perquè ara estem intentant començant en el procés d'extreure morters per veure si podem obtenir alguna datació, si n'hi ha manera de verificar aquesta hipòtesi, que també apunten els aixecaments que ha fet la Universitat Politècnica, perquè com han vist en una de les imatges que presentava el Juan Corso, la volta romànica del Verger, en aquell sector més occidental, més proper a la catedral, a partir d'aquest punt on acaben les finestres romàniques, comença a elevar-se, comença a desviar el seu eix i a primar-lo respecte al que és tot l'altre. Aleshores, no podem donar certeses encara, però podria haver existit un palau del segle XI més curt, coincident amb el que era la Caixa d'època carolíngia, un primer palau romànic, diguem-ne, que al segle XII, en època del comte Ramon Berenguer IV, coincidint amb el canvi, amb l'entrada de la corona d'Aragó i la nova condició principesca del comte, hauria fet la gran reforma que ens ha deixat les voltes romàniques i que així ho atribueix el llibre dels Fets quan parla Jaume I de lo nostre palau antic, lo qual lo comte de Barcelona feu bastir. Aquesta menció de lo comte, sense esmentar qui, fa referència a l'últim que porta el títol comtal, podem deduir-ho així, no? En resum, al segle XII ens podíem trobar una cosa més o menys d'aquest estil. Ja dic que els tridimensionals estan verds, no els tenim bastant avançats, però tenim un acord del Palau Comtal, tancada, ben definida, a la que s'accedeix per un pas sota volta, ja ho va dir Carreras Candi, però com que no citava la font, ningú no li va fer massa cas. Carreras Candi era un gran savi i devia haver accedit a algun dels pergamins que jo he pogut trobar a la seva història de la ciutat. S'accedia per sota volta tant aquí com aquí i al segle XII va conformant-se una estructura porticada que ja és esmentada per la documentació, que s'ompli d'obradors i és quan comença a parlar-se del Ferraginal, perquè és la zona, la plaça on es comerciarà amb tot el tema de la palla i dels derivats del blat. Sobre aquestes estructures romàniques, l'any 1302 comencen una sèrie de transformacions. I en aquest sentit he de reivindicar la figura de Jaume II. Arran d'aquelles pintures que els mostrava, el Duran i Sant Pere i una part de la història que feia posterior, havia atribuït a Jaume I una bona part de les reformes. A mi la documentació, quan la reviso, no em diu això. El gran reformador del Palau Reial, qui transforma aquella modesta mansió comtal en un palau reial, amb cara i ulls, és Jaume II, que quan arriba de Sicília degué considerar que això era un corral de cabres acostumat als palaus sicilians i comença a fer una gran intervenció que durarà tota la seva vida i es prolongarà encara amb la vida del seu fill, al fons. I una de les primeres intervencions és la creació de la nova cuina gòtica. L'any 1302 tenim una primera notícia que ens parla dels arcs on se devia fer cuina i de voltes escales. Poc després, la donació per part del seu fill Alfons, la cessió d'un dels obradors que estaven sota la cuina, perquè la cuina està feta en primera planta, com ara veureu en el document, ens dona les claus per entendre aquella ubicació de la cuina, perquè diu que aquell obrador és Subtus Coquinam Palaci Nostri Barquinone,
I diu que terminantur stilicet ab oriente in corral ipsius palaci, termina, toca per orient el corral del palau, a migdia part per, en la via que va des del corral a l'església de la catedral de, Barcelona, el que després del 14 s'anomenarà el carrer de les Escrivanies, que coincideix en posició aproximadament en el que ara són les portes del Palau del Lloctinent, i que el Palau del Lloctinent va fer desaparèixer, i va donar la resta d'afrontacions i ens diu que pel nord, entre ell i el palau, hi ha la farneria, la famosa farneria, el lloc on es cobra el dret per la venda de la farina que cobren els comtes. La cuina, per tant, està en primera planta cavalcant sobre aquestes estructures, de manera que queda al nivell de la planta noble de l'edifici, al nivell del que ara és el tinell. En escorcollant els vestigis en els murs, trobem aquesta porta, en aquesta posició, sembla prèvia per la factura a la resta del tinell, a les altres que presenta el tinell, i va ser mutilada per la porta, el que ara anomenem la porta de Sant Jordi, la porta renaixentista. No per casualitat, aquesta porta, en primera planta, està just en el límit de l'última arcada, de la sisena arcada, que, per la banda del que ara és el Palau del Lloctinent, tenia el contrafort aquí, el té integrat encara en el Palau del Lloctinent. És visible la línia del contrafort i també és visible l'arc del corredor del rei Martí que descansava sobre aquell contrafort abans de la factura, abans de la construcció del Palau del Lloctinent. La connexió, per tant, el que es va buscar va ser una connexió amb la nova cuina que era problemàtica perquè havia de deixar en planta baixa que es continués podent entrar aquí perquè tot això continuava sent episcopal i del capítol, no era reial. Aleshores, el que es degué fer, entenem, per aquella, diguem, entenem aquella menció dels arcs sobre els quals s'ha de fer cuina, perquè el que es degué de fer és una estructura porticada que en planta baixa permetia l'accés a aquella androna que donava accés al verger, però que en planta alta ja permetia comunicar la nova cuina amb la caixa estructural a través d'aquella porteta. A partir de 1317, entre 1317 i 1359, tenim l'ocupació parcial de l'androna amb estructures d'obra i fusta. Per què? Perquè el 1317 es produeix l'annexió a les propietats reials de lo que llavors s'anomena el Palau de Santa Eulàlia, que és aquesta meitat de l'antic Palau Episcopal, que va aparèixer en les excavacions dels anys 40. I que ara les restes es poden veure al subsol, estan conservades. Doncs el Pons de Gualba permuta per uns altres drets amb el rei totes aquestes estructures que en aquest sector d'aquí tocaven la catedral, impedint que la catedral pogués avançar més enllà de la porta de Sant Iu, perquè la volta ho impedia. Per això la catedral va créixer molt per la banda contrària i quedava aturada al nivell de la porta de Sant Iu en aquest costat. El rei no va consentir la continuació fins que el bisbe li va cedir el que el rei volia. La pressió sobre el bisbe, per tant, si mirem tot això, havia començat molt abans. Cal pensar que el trasllat, l'adquisició del nou palau episcopal a partir del 1078 i la construcció sembla respondre a unes pressions del comte que cada vegada van forçant que marxi el bisbe d'aquí i això quedi per el palau comtal. Entre 1337 i 1359, com deia, hi ha una ocupació temporal d'aquella androna, d'aquell carreró. Se fa una escala i se fan estructures per empalmar el Palau de Santa Eulàlia amb l'aula major de l'antic Palau Romànic. Ja es pot ocupar l'androna perquè ja hi ha entrada, en haver obtingut el Palau de Santa Eulàlia, ja hi ha entrada per la banda del carrer Comtes al Verger, però no s'ocupa d'una manera, diguem, estable fins a més endavant. Mentrestant, això passava, el 1318 el rei ordena que en la part final de la volta romànica que dona a la plaça del rei es fessin cases de volta que són de just lo dit palau seu, on solien ser establies, i que fos reparada i adobada una casa amb dos grans finestres amb reixes que badassen en lo corral del dit palau.
Per tant, en aquesta part final que ara queda dins del Palau del Lloctinent, aquella en la que el Reinald mostrava aquell mare magnum de cronologies, queda establerta l'oficina del mestre racional, que anirà, diguem, creixent i ocupant la resta de volta romànica, però que tindrà, diguem, el que és l'arxiu, el tenia ubicat en aquell sector fins a l'any 1557. El 1557, arran de la construcció del Palau del Lloctinent, els constructors del Palau del Lloctinent decideixen que el palau queda petit, necessiten guanyar espai per fer la cuina, i aleshores el que es fa és obtenir llicència del rei per transformar això en la cuina del Palau del Lloctinent i compensar el racional foradant la bancambra i la muralla romana i comprant unes cases en la tapineria i traient-li porta a la tapineria, perquè el Palau del Lloctinent taparia les finestres i la porta que donaven accés a aquell arxiu del racional. Val? Això és important perquè és un altre detall que confirma que al segle XII el que, diguem, ha hagut un moviment. Si mireu el model de l'XI, l'entrada al verger es feia per darrere d'aquestes cases, però arran de l'allargament de la caixa fins aquí, el que ocorre, el que va haver de fer-se, és una entrada en colze. Calia l'entrada en colze per poder treure finestres en aquesta part ampliada a la plaça del rei i calia per poder accedir a l'androna a través de la qual es passava allà. És el que hem intentat representar aquí, aquí hi ha l'androna, no la tapa en aquesta perspectiva això, però després el Marc ho mostrarà en versió tridimensional. Bé, queden per tant transformades una part de les voltes romàniques que se'ns diu que havien estat estables i magatzems en època anterior en oficines del mestre racional. L'altra volta romànica, aquella a la qual s'entra des del verger, és la que mantindrà les establies fins a la fi. El 1326 hi ha una altra incorporació, hi ha la compra i la reforma de la Casa de les Escrivanies per a encabir a la Cancelleria Reial quan el rei és a la ciutat de Barcelona, que és sovint. Aleshores, es compra la casa i es fan aquelles estructures. La casa era aquesta, la Casa de les Escrivanies, la que estava en aquesta cantonada pegada a aquesta torre del Palau. Per tant, a tocar la més propera a la catedral. Per la banda contrària, entre 1302 i 1318, Jaume II també fa, diguem, comença la reforma, comença, per tant, en paral·lel en els dos extrems. Per desgràcia, la cuina desapareix arran de la construcció del Palau del Lloctinent i tota aquella zona de la Casa de la Farina, però la capella ens ha pervingut. L'altra part per la que ataca és la capella reial. Com que hi ha una monografia dedicada a la capella i ara no tenim temps, no m'aturaré massa en ella, atès que es pot veure i, per tant, no és tan problemàtica. Com veieu aquí, en aquestes imatges de quan s'enderroca la Laietana, tot el que queda als peus de la capella fins a la casa de l'Almoina havia estat substituït, després del 1837, per edificis, blocs de pisos. D'acord? Això és la bancambra on ara ens trobem ara, als peus de la capella. Això és el mur de la capella, que és aquest mur d'aquí, i ara estem en aquest edifici. Això s'enderroca en els anys 50, en aquelles imatges que us veia que permetien veure la volta, etc. I s'aixeca entre el 59 i el 60 l'actual bancambra historicista, que és una reconstrucció del que es pensava que havia hagut. Com era aquella bancambra gòtica construïda en època de Jaume II, reformada profundament en època de Jaume II sobre les bases romàniques que poguessin haver? Doncs no ens ho hem d'inventar, perquè justament 5 anys abans de l'enderrocament es va aixecar un plànol bastant detallat per a la seva època, a escala, del que hi havia. Sabem, gràcies a la documentació i a la combinació, del plànol amb una memòria detalladíssima que l'acompanya,
que no sé per què ningú no sembla haver vist, el plànol sí que havia estat fotografiat fa molt de temps i la imatge en blanc i negre corria, però ningú sembla haver-se'n adonat o ser conscient que el plànol porta una memòria detalladíssima, crec que són 14 pàgines, que descriu fil per randa cada lletra, cada número d'aquest plànol i que ens dona, a més, les alçades en pams de Barcelona. Doncs aquest plànol, combinat amb altra informació, ens diu, en primer lloc, que tot aquest sector, el que és aquesta caixa estructural i el que és aquest sector d'aquí, apenes havien canviat des de 1318. A finals del 1815 encara es parla de com això està existeix i està caient-se. Està aquí, en aquesta posició, l'escala de cargol que comunicava les diferents plantes de l'avantcambra. I en aquesta posició, aquest espai petit, que ara veurem que és on havia estat l'antiga capella comtal, ens ho diu un document de 1318, quan ja va destacar no fa gaire Eduard Riubarrera, en aquesta posició es va construir el primer arxiu reial, que després va ampliant-se fins a ocupar tot aquest sector. Com deia, la memòria ens dona les diferents plantes i ens dona a quina alçada estan, que jo he reduït a metres, respecte al que és la plaça del Rei. Ara bé, no totes aquestes plantes són del segle XIV. N'hi ha plantes, quan s'aixeca el plànol, en el 1862, n'hi ha plantes que encara són del segle XIV i n'hi ha plantes que han aparegut després. En el cas d'aquesta estança que tenia l'Arxiu Reial, sabem que tenia l'Arxiu Reial i ens dona la cronologia de construcció del sector perquè un document del 1318, el document és del 1319 però parla del que s'havia fet el juliol del 1318, ara fa 700 anys, que fes aixobrar una casa de volta en aquell lloc on solia ser la capella sua del Palau de Barcinona, en la qual casa fossin posats i conservats els registres, els privilegis i altres escrits de la sua cancelleria i els altres fets de la sua cort. I que sobre aquella casa de volta fos feta una altra casa a volta en la qual fossin conservades i estojades les seues joies d'or i d'argent, les robes i els aparellaments de la sua cambra. Aquesta, per tant, estança, en la primera planta, a nivell de la planta noble, el que tenim és l'Arxiu Reial. Imagineu-vos-lo d'una manera semblant, perquè tenim descripcions una mica posteriors molt detallades, molt semblant a aquesta imatge que us mostro que correspon a l'arxiu de mitja escala del segle XV de la Catedral de Barcelona, amb armaris de portes tancades, amb forrellat i clau. En aquest cas, els inventaris des dels més antics ja ens parlen que hi ha uns titulets en pergamí que van dient quin tipus de documentació hi ha en cada armari. Això només està en la primera planta perquè la segona, com diu el document, inicialment va ser concebuda com a cambra del tresor. Per tant, no va ser preparada per ser arxiu. El que ocorre és que a partir del segle de finals del XIV, l'increment de la documentació va fer que la planta i l'entreplanta superior, les dues, passessin a ser arxiu. I el 1477, quan Pere Miquel Carbonell fa el seu inventari de l'Arxiu Reial, ja ens parla de la cambra jussana i de la sobirana. Per tant, l'arxiu ha fet un primer creixement al segle a finals del XIV, ja ocupant el que havia estat la cambra del tresor. L'escala de cargol continua aquí, en cada planta, en l'entreplanta que correspon a la planta sobirana d'aquí, hi ha un replà de distribució i aquí devia estar la porta i les files d'armaris estaven aquí i aquí i la finestra en aquesta posició, coincidint amb el que devia haver estat l'absis o la finestra de la capella romànica, que al seu torn estava dins d'una torre romana, perquè això és la torre romana en base. Us deia que allà hi havia diverses plantes, trobàvem 5 plantes en la informació de 1832. Per què hi havia més plantes? Doncs perquè l'Arxiu Reial, entre 1578 i 1582, havia estat ampliat al que inicialment havia estat el gran hall de recepció, que era el que s'anomenava la sala petita per contraposició a la sala gran, que era el tinell. Per tant, aquí inicialment en el segle XIV tenim més de 8 metres d'alçada,
I, per contra, aquí tenim una planta i una altra planta de 4 metres cadascuna. Val? Per damunt d'aquest nivell, al segle XIV el que trobarem, ara ho veurem, és la cambra reial. Però al segle XVI el que es va decidir és que, arran de la transformació de la sala del Tinell en la sala dels escrivans i la multiplicació dels plens de l'audiència, com que no hi cabien a l'arxiu reial, per guardar-los, el que es fa és ampliar i ocupar tota la sala pesdita, transformant-la en dues sales noves, aprofitant el mateix nivell de l'escala que distribuïa les dues entreplantes, aquelles de 4 metres, doncs el que es fa és construir una nova volta, una volta de rajola, que aquí veiem en les imatges, prèvies a l'enderrocament del bloc de pisos, abans que la restauració ho dissimulés. Aquella volta va cegar, va tallar la porta romànica al nivell on començava el dintell. Per tant, va partir del hall, aquella espai de recepció inicial, que era la sala petita, la va tallar per la meitat i, com a conseqüència, va néixer una nova planta, una planta addicional que en època medieval no havia existit en aquesta àrea. La nova volta també va obligar a mutilar la porta del Tinell, perquè per la recepció de la volta, que la veieu aquí, la curvatura d'aquella volta, doncs, per poder-la rebre, perquè anés a parar aquell mur que hem vist abans, per a que la pogués rebre aquest mur, doncs l'arc que aquell mur estava el van haver de mutilar. Com deia, per damunt d'aquell hall, després dividit en dues sales per l'arxiu reial, que acaba tenint, comença amb una sola sala petita i acaba tenint dues sales petites i dues sales grans, per damunt el que hi ha al nivell de la tercera planta, al nivell per damunt d'aquest arc que veieu aquí i d'aquest encintat original que no per casualitat ha pervingut, és la cambra reial. Cambra reial que està dividida longitudinalment en una cambra i una recambra. La cambra, aquesta banda, se li faran finestrals en època de Pere el Cerimoniós per veure la mar des d'aquí, i la recambra en aquell sector per permetre la comunicació des de la porta a la barbacana mirador que protegia la porta d'entrada. Penseu, jo ara l'altre dia em vaig parlar, l'anterior conferència em vaig parlar, ara no tinc temps, que el rei no dorm sol, dorm amb diverses persones dins de l'habitació i amb unes quantes més, si mireu les ordinacions de Pere el Cerimoniós ho explica fil per randa, amb unes quantes més que dormen en la recambra. Per tant, cal aquesta distinció, és necessària. Us he mostrat una imatge d'una cambra reial, no és aquesta, és probablement la del Reial de València, aquesta és de l'època del Magnànim, però es mostra el llit de parament, es mostra com l'estança s'empaliava en les ocasions solemnes, etc. Què tenim aleshores passat aquest sector, diguem, just abans de la construcció de la sala del Tinell? El que tindríem en planta seria més o menys això. Tenim la capella reial ja aixecada des de 1302, tenim la bancambra, que acabem de veure aquell plànol, continuem tenint mig palau de Santa Eulàlia, l'androna intermèdia continua existint però ja parcialment ocupada per estructures com acabem de veure, l'entrada en colze amb aquest pas elevat que comunica amb la cuina, la casa de les escrivanies i des de 1317, com deia, tot això, que era l'antic palau episcopal, s'ha incorporat. Però continuen sense ser propietat de la monarquia aquestes cases d'aquí i continuen sent propietat de les dignitats del capítol tot aquest sector d'aquí. A partir de 1378, me sembla recordar, i sobretot del 81, comença una sèrie de compres que acabaran el 1406-7 i que permetran incorporar la casa del sagrista i la casa del cabiscol. Per tant, el palau encara no ocupa aquest sector. A més, totes aquestes altres propietats són privades i aquestes propietats separen un corral que continua sent un espai tancat al qual s'accedeix per sota voltes, una volta aquí i una volta aquí, aquesta és la que té aquella torre de la qual els parlava, i una plaça de la corregeria, com anomenen les fonts antigues, una petita plaça de la corregeria, que després veurem com al segle XV acabarà incorporada en el Palau Reial. A partir de 1350,
Després de 1350, concretament el 1359, comencen les obres de construcció del Tinell. Ja l'ha descrit Fil Ferran de Reinald, no m'hi aturaré gaire, només unes petites reflexions. La primera, com deia Reinald, és una sala immensa, tan immensa que es menja quasi tot el Palau Reial. Tot el que havien estat espais residencials en la meitat del palau que donava la plaça del rei en aquelles dues plantes, desapareixen per construir una immensa sala del tron. El Tinell, a més, cavalca sobre l'antiga Androna. L'Androna ha quedat fossilitzada al subsol, però en primera planta el Tinell el que fa és arribar fins aquí, concretament. I, per tant, es produeix la unió física amb l'antic Palau de Santa Eulàlia. Ja no hi ha l'Androna pel mig, amb estructures, la paret arriba fins allà. Unió no vol dir comunicació. El Palau de Santa Eulàlia i el Tinell tenen diferents alçades, els nivells són diferents perquè responen a èpoques distintes i la comunicació sempre es farà lateralment, no hi ha portes. A més, en aquesta paret del fons, que és la que toca el Palau de Santa Eulàlia, en aquesta posició, és on es col·loca el tribunal. Hi ha un sitial de fusta amb el tron reial i amb un cancell on es reuneix la sessió d'audiència els divendres per a fer justícia quan el rei resideix a Barcelona. Per tant, no poden haver passos cap al Palau de Santa Eulàlia en aquest lloc. Ni el Tinell pot treure finestres cap al que ara és la plaça de Sant Iu, perquè la plaça de Sant Iu no existeix. Està ocupada pel Palau de Santa Eulàlia encara. Per tant, el que es trobaríem és una cosa d'aquest estil arran d'aquella transformació, vista des de fora, no? Compte amb la xemeneia, perquè la xemeneia no és de l'època del cerimoniós. La xemeneia de l'època del cerimoniós estava aquí. Ho diu clarament un document que he pogut localitzar. Aquesta, com a molt d'hora, és del conestable Pere de Portugal. Com deia, la construcció... No sé com vaig de temps. Com deia, la construcció de la sala del Tinell es menja la major part dels espais residencials. A més, per a fer els nous arcs de diafragma, tan alts, ha calgut recréixer una mica el Palau Romànic. Això impedeix que des d'aquesta planta ja es pogués sortir al terrat major, que ha quedat una mica més alt que aquesta cambra, i en conseqüència, a partir d'aquell moment, en un any que no puc determinar perquè la documentació no m'ho diu, però en algun moment posterior, arran de la construcció del Tinell, s'aixeca el que les fonts del segle XV anomenen la Cambra Sobirana i que veiem representat en el gravat de Vingaerde de 1563. És a dir, s'aixeca per damunt de la que havia estat la Cambra Reial una cambra addicional que ocupa una petita part del que és el terrat del Tinell, que és més ample que el que és la bancambra pròpiament dita, no molt, perquè no pateixin els arcs de diafragma, que no poden aguantar molt de pes, i en aquesta cambra sobirana és el lloc on mor, en olor de santedat, el príncep de Viana l'any 1461. La descripció del llibre de solemnitats és molt maca perquè descriu com l'habitació estava empaliada quan ell mor, quin és el cerimonial i com, per a poder baixar per l'escala de Cargol, que continuava sent la del segle XIV molt petita, el van haver de baixar enrotllat en un llençol perquè no podia baixar cap llit funerari per aquella escala. El 1492, les cròniques d'Espanya del Pere Miquel Carbonell ens informen que, com a conseqüència de l'aparició de la Cambra Sobirana, el que tradicionalment s'havia anomenat la Cambra Reial havia passat a denominar-se l'apartament Jussà. És Jussà perquè n'hi ha un sobirà. Mentre no hi ha un sobirà, el qualificatiu Jussà no té sentit. I aquesta Cambra Sobirana i la cambra reial, que és, com deia, una mica més alta del nivell en el que estem, al nivell d'aquell arc, aquelles dues plantes, a partir de 1487, quan arriba la Inquisició, esdevindran el quarto de l'inquisidor més antiu. En el que havia estat la cambra i la recambra reial se situarà l'avantsala i el tribunal major, en el que és la cambra sobirana amb sortida al terrat, que també pertany, també el gaudeix l'inquisidor més antic, se situaran les estances privades, la residència de l'inquisidor. Arribem així
passat el tinell, i recordeu que poc després, a més de fer aquests esforços de créixer la cambra sobirana i de guanyar algun altre espai alternatiu, el rei Pere el Cerimoniós se n'adona que no queden espais residencials després d'haver construït el tinell i, per tant, força l'adquisició del Palau de la Reina, que esdevindrà després, quan es mor la reina Leonor, el Palau Menor. Per tant, s'inicia un procés de divisió entre un palau, diguem, de vida oficial i un palau d'espai residencial. Però, passat aquest període de l'etapa final del Cerimoniós i de Joan I, quan Martí l'Humà arriba, Martí l'Humà primer té les pretensions de construir un nou palau, perquè era un projecte que ja havien tingut els seus avantpassats a la vora de les Drassanes. Allò es demostra econòmicament inviable i també és econòmicament inviable per a un reial patrimoni que queda molt malmès després de la pèssima gestió de Joan I, doncs és inviable el manteniment de dos palaus. És una ruïna. Aleshores, Martí l'Humà el que decideix és concentrar els esforços en fer créixer i modernitzar el Palau Reial Major, intentant vendre's el Palau Menor, tot i que fracassarà en l'intent, només en vendrà un esparx. Doncs bé, aquí els presento la zona d'intervenció on es concentra el màxim d'actuació de l'etapa de Martí l'Humà. L'etapa de Martí l'Humà va ser molt profundament estudiada en quant a localització de documentació per Anna Maria Droer. Va fer una grandíssima tasca de localitzar documentació. Ja tenia el precedent de Madurell i Marimon, que li donava moltes claus d'on trobar la documentació, però ella va ampliar molt allò i va publicar el seu llibre dedicat a l'època del rei Martí. El va resumir, diguem, el resum de lo que ella proposava és aquest disseny. Sent dir que la tasca de recopilació d'informació era magnífica, la d'interpretació no va encertar. No va encertar perquè Anna Maria no va descobrir on estava la cuina i tots els documents que refereixen a la cuina no els va saber ordenar al voltant d'aquell espai. L'espai major de reforma del rei Martí coincideix amb el que ara és la meitat més pròxima al palau del Palau del Lloctinent. Ara el Palau del Lloctinent ocupa tot això. Abans d'estar al Palau del Lloctinent hi havia el carrer, aquest carrer de les Escrivanies, amb la Casa de les Escrivanies i la Casa de la Farina i la Cuina Reial. Val? El rei Martí el que fa és adquirir les propietats intermèdies, fer avançar la línia de la Casa de la Farina fins a l'última rosassa del tinell i aixecar amunt al nivell del terrat major per a guanyar superfície en planta. En tot aquest sector fa una llotja que costejava aquestes façanes, un jardí intermedi que Anna Maria havia situat equivocadament aquí, està aquí aquest jardí intermedi, i ella havia situat també una sèrie d'estructures aquí, com la cambra de parament superior que fa el rei Martí, que no estava on ella la situa, entre altres coses perquè haguessin enfonsat els sars de diafragma. Els sars de diafragma no haguessin resistit mai el pes de totes aquelles estructures superiors. La cambra sobirana estava en aquesta meitat, damunt de la Casa de les Escrivanies. A baix tenia la cambra dels papagais i altres estances d'estudi. Estava just damunt de la cuina, es va ser col·locat en la zona de recreixement. Ara no tinc temps de poder, diguem, al Palau del Rei Martí, li vas dedicar una conferència temps arrere, sortirà l'article, allà en tractaré amb més calma. Sí que recreix també el Palau de Santa Eulàlia. En aquest sector, ocupant una mica del terrat major, el rei Martí situa les estances de la reina i de les infantes, en tot aquest sector. Encara la documentació de la Inquisició parla dels quartos de les infantes. I el més important, potser, de l'obra del rei Martí és que en el que havien estat les cases de la batllia, que ja havia reformat Joan I, i en la resta de cases que adquireix Martí l'Humà, en tot aquest sector aixeca el famós monestir de les relíquies, el monestir dels celestins, perquè els frares celestins, a través d'aquesta nova galeria, puguen, i passant per la portella de l'escala, a través de la caixa de l'escala de Cargol, puguen arribar a la capella reial a cantar els oficis. De tot això, que pot semblar confús, en tenim una imatge magnífica encara, hem de tenir en compte els canvis, perquè la major part d'aquelles reformes han desaparegut, però podem guiar-nos per ubicar les restes en el mapa dels atatxos del 1697. Abans dels bombardejos, just abans dels bombardejos de la Guerra de Successió,
l'Ajuntament de Barcelona, el municipi, fa aixecar aquesta vista 3D magnífica, preciosa, que es conserva a l'Arxiu Històric de la ciutat. I aquí es veuen encara podem apreciar les restes estructurals d'aquell monestir dels Celestins amb el seu claustre interior, que no hem de confondre amb el pati del Palau Major, que és aquest altre. El que ocorre és que quan s'aixeca aquest plànol ja ha aparegut la plaça de Sant Iu per enderrocament del Palau de Santa Eulàlia, que l'hem vist estar en aquesta posició i que comença a ser enderrocat progressivament a partir de 1465. I a més, aquí veiem que ja s'ha aixecat el Palau del Lloctinent carregant-se la Casa de les Escrivanies, la Casa de la Farina, tota la reforma que havia fet el rei Martí amb aquell jardí superior, llotges, etc. Però deixant com a vestigi el corredor volat que a través d'aquest arc passava a la capella reial nova que sobre la seu havia construït Martí l'Humà i que encara està allà, encara podeu veure, ara quan passeu i sortiu, podeu veure la porta, la base de l'arc i les rosasses que la il·luminaven. Per comunicar aquesta capella amb les estances que havia fet aquesta banda, amb la cambra dels papagais, amb l'estudi, i continuar fins a l'antiga capella reial i l'antiga cambra reial, etc., doncs el rei Martí va fer aquest corredor volat amb aquests arcs en la banda on no hi havia construccions, que adopta la forma d'aquest túnel que ja mostrava Reinald dins del Palau del Lloctinent i que continuava en aquest arquet fins a arribar a la capella. Per tant, què ens ha quedat d'aquella gran reforma de Martí l'Humà? Ens ha quedat el corredor volat en tota la seva extensió, importantíssim, perquè ens dona els nivells de la tercera planta de la casa, de les escrivanies i de la cuina. A l'hora d'aixecar els tridimensionals és bàsic, perquè, com a mínim, tenim una certesa, tenim dues plantes per baix i dues plantes per dalt. No sabem l'alçada de les superiors on arribaven, però, com a mínim, tenim aquesta certesa. I també han quedat vestigis, aquí es veuen millor conservats, ara aquí encara tenien inclús restes de policromia, ara, després dels retocs, són més difícils de reconèixer, que estan en aquesta posició d'aquí. Era la capella de Sant Miquel, una capella superior que havia fet el rei Martí, de la qual ja em va parlar la Francesca Espanyol i en la que jo no m'aturaré. No puc aturar-me ara per raons de temps perquè se'm tira el test damunt. Següent fase de reforma, la reforma de Pere de Portugal, 1464-66, estructuralment irrellevant, però des del punt de vista de l'aparença li renta la cara a tot l'edifici del rei Martí, que estava molt deteriorat, a tot aquell conjunt palatí ampliat pel rei Martí, doncs li modernitza les formes i l'ompli per tots els cantons de finestres i portes amb el Pempujoà, intentant encunyar la legitimitat de la seva dinastia, col·locant el lema de la dinastia per tot arreu. El que ha sobreviscut de la reforma de Pere de Portugal és el retaule famós. El teginat està retocadíssim per la restauració del segle XIX, no guarda apenes relació amb el que es va fer, però el va fer pintar, i va fer un cadirall i unes reixeries que no han pervingut, que van desaparèixer probablement després de la Guerra de Successió. Següent fase d'intervenció en l'edifici, l'arribada de la Inquisició. El 1487, després de 5 anys de tira i arronsa amb la ciutat, amb un consell de la ciutat que es resisteix per totes les vies que pot a l'arribada dels inquisidors, els inquisidors acaben entrant i la monarquia els dona tots aquells espais que havien estat espais residencials i que, per tant, no estaven ocupats per l'Audiència Civil o per altres institucions, altres tribunals reials. Això, bàsicament, significa que se'ls dona les dues plantes superiors de la bancambra, com havia dit, i tot aquest sector d'aquí, que també sabem com era gràcies a aquell plànol del 1832, 5 anys anteriors als enderrocs.
Per desgràcia, quan el 1862 va ser aixecat aquest plànol de les estructures de lo que era el secreto, de lo que s'anomenava el secreto de la Inquisició, doncs ja se n'havia perdut un tros, tot aquest tros d'aquí, que veiem en el mapa dels atatxos, perquè arran de la revolució de la Pepa, un comerciant barceloní, Ramon Bosch, havia adquirit aquelles propietats per fer unes cases. Però sabem com era el que hi havia en aquell sector, perquè tenim documentació que ens ho explica i perquè tenim també, ara després ho veurem, planimetria. En tot cas, poc després de l'arribada de la Inquisició, comencen, segueixen les transformacions. La Inquisició, diguem, simplement es col·loca en el Palau Reial anterior, en algunes estances, perquè una cosa que és molt important tenir present és que la Inquisició mai va ser propietària de l'edifici. L'edifici sempre va ser propietat i mantingut del Reial Patrimoni. La Inquisició era un tribunal reial i com a tribunal reial estava aquí col·locada. A les seves expenses va fer moltes petites reformes d'adaptació, d'adequació a les seves necessitats, però cap gran reforma estructural perquè l'edifici no era seu. Aleshores, diguem, segons va avançant el moment, va avançant l'època, arribem ja a mitjans segle XVI, ens trobem amb tota una sèrie de reformes que són ordenades per les corts de l'emperador per donar millor cabuda a l'audiència reial ampliada, a les sales de l'audiència civil, que es va decidir col·locar-les en el que havien estat les estances de la reina i de les infantes, de la part femenina, del seguici femení, i a més, també es transforma el que havia estat la sala del tron en la sala dels escrivans, perquè treballen els escrivans de l'audiència. Com a conseqüència d'aquelles reformes que paga la Diputació del General de Catalunya, com pagarà també la construcció del Palau del Lloctinent com a residència del el nou virrei, anomenat Lloctinent, seguint la tradició, però que ja era una altra cosa, ja és un governador territorial en aquest moment perquè el monarca ja s'ha traslladat a residir a Castella, doncs, arran, diguem, com que tot això ho paga la Diputació, aquestes estructures, diguem, d'aquesta reforma feta al llarg del segle XVI, portaven en les finestres els escuts de la Diputació. El que esteu veient aquí és el verger, que ara veieu en les formes medievals retornades per Florença, però que a inicis del segle XX es veia perfectament el que eren les finestres de l'audiència, d'aquestes sales de l'Audiència Civil fetes al segle XVI. Damunt, en la cantonada, en aquesta cantonada d'aquí, en aquest escut, tenim aquí dalt la cronologia d'acabament de la primera planta, 1545, i la de la segona, 1582. D'això ja em va tractar en detall l'Ortoll, un col·lega del Resortoll, un col·lega del Frederic Marès, i per tant jo ara tampoc tinc temps per detenir-me més. La reforma del Tinell, la transformació del Tinell en la sala dels escrivans o sala del Borbóll va implicar la construcció d'aquesta escalinata o porta d'accés que veiem millor aquí en el gravat a partir del daguerrotip del Ramon Alavern, però que la fotografia de 1860 doncs, encara permet comprovar. Per aquesta escala, per tant, s'entra al que és el Tinell, i això és el que va permetre que entre 1558 i 1582 l'antiga sala petita, l'actual avantcambra per la qual s'entrava el Tinell, pogués ser tapiada i tancada per ampliar l'arxiu reial. Ja no calia aquesta entrada. Es tapia la porta de la capella, com heu vist en aquelles fotografies, es tanca també, s'apareda també, es tapa amb armaris, la porta que comunica actualment l'avantcambra amb el Tinell i, en conseqüència, hi ha accessos separats. A més, hi ha una altra cosa de la que se n'ha parlat molt poc, que s'ha de tenir present, i és que, com a conseqüència de l'ampliació de l'arxiu reial i de l'aparadament d'aquesta porta, els inquisidors no poden pujar per l'escala de cargol a les dues plantes superiors. I, com a conseqüència, dins de la sala dels escrivans, dins de l'antic Tinell, es construeix una gran escala, que és l'escala gran de la Inquisició,
a través de la qual se puja directament aquí on som ara, a nivell una mica més alt, que és l'antiga Cambra Reial convertida en el Tribunal Major. És a dir, encara que l'entrada de la Inquisició es fa per aquí, per a carruatges, a la que és la zona del secreto i a les presons, etc., l'entrada oficial de la gent que puja al Tribunal Solemne de la Inquisició, col·locat en el que era l'antiga Cambra Reial, es fa per una escala nova construïda en aquells segona meitat del segle XVI, en la cantonada més propera a aquesta sala del Tinell. Per tant, imagineu-vos una sala del Tinell amb finestres d'aquest estil, que en aquest cas se li han pogut treure ja a la plaça de Sant Iu perquè ja ha desaparegut el Palau de Santa Eulàlia. En època medieval aquestes finestres no podien existir perquè tot aquest sector estava ocupat per aquelles restes del primitiu Palau Episcopal que s'anomenava en Palau de Santa Eulàlia. Se poden obrir aquestes finestres i es van modificar també les finestres que donaven a la plaça del rei. Les que hem vist, com ha dit i explicat Reinald, són tota una invenció reconstructiva del Florenci i companyia. Finalment, ja per acabar, al segle XVIII, arran dels decrets de Nova Planta que acaben amb l'audiència austracista, amb el mestre racional i amb les institucions forals, aquelles estances que no ocupava la Inquisició, les que havien ocupat les sales civils de l'Audiència, la sala dels escrivans i tot aquell sector que ara ocupa el marès que hem vist ser les sales civils de l'Audiència, esdevindran el convent de Santa Clara per compensar a les monges per la destrucció del convent que causa la ciutadella. Aquí veiem el Tinell, com una imatge que ja ha ensenyat el Reinald, transformat en l'església de Santa Clara. I finalment, com els deia abans, en aquest sector que el mapa de 1832 no pot representar, sabem el que hi havia. Hi havia, almenys al segle XVIII. Al segle XVIII, entre 1781 i 1782, s'havia aixecat una capella dels pares mercedaris en planta baixa. Sobre ella cavalcaven les sales de la Inquisició. Continuaven aquestes estructures de la Inquisició, continuaven fins a la canonja en primera planta. Però en planta baixa, tot aquest sector va ser ocupat pels mercedaris amb aquesta capella, alegant que aquí havia estat el primitiu convent que en època de Jaume I havia donat lloc a la creació de l'Orde de la Mercè. Per tant, ja no ens hem d'inventar la planta del que hi havia amb la torre romana, que va desaparèixer l'any 1803 perquè es trobava en molt mal estat i la van dinamitar directament amb un barreno, amb la qual cosa van causar molts danys a les cases que hi havia al darrere. Hi ha un plet magnífic que descriu molt bé el que hi havia al darrere i hi ha molta informació. Val? I amb aquesta rapidíssima repassada, he intentat mostrar la immensa complexitat i longitud de la vida evolutiva d'aquest edifici, que ara estem intentant manifestar d'una manera molt més visual i comprensible per a tothom, en uns tridimensionals que usen el núvol de punts amb les mesures precises donades per la Universitat Politècnica per al que són les parts conservades, i que traten de restituir en dibuix la hipòtesi reconstructiva d'allò que ha desaparegut, d'allò del que no queda ningú tipus de traça estructural, però que sabem per la documentació que va existir. Perquè, si no, el que tenim és una capella reial i un gran saló del tron, però la vida de la cort no es pot entendre sense la resta de tot el que ha desaparegut. No? Per tant, ara, si el Marc puja, ell mostrarà aquests tridimensionals que encara estan en les beceroles. El que es volem mostrar ja és el tipus de tècnica que estem usant, com estem treballant, i que en un futur donaran lloc a un vídeo d'explicació evolutiva de l'edifici, que tot això tan feixuc i tan cansat que jo he tratat de resumir amb moltíssima rapidesa en aquesta intervenció, doncs es pugui veure en 3-4 minuts d'una manera absolutament entenedora. Però això planteja molts, molts, molts problemes, perquè cada vegada que tu aixeques el tridimensional testes la teva hipòtesi.
I aleshores te n'adones de dir i cap a on es corren aquestes teulades, i a on trauen finestres aquestes estances, i quines, i a on, si això acaba aquí, com es passava allà. I te trobes amb l'angoixa desesperant de la manca d'informació, perquè tens algunes notícies, però no tens totes les dades. No? Per tant, diguem-ne que el que intentarem distingir clarament és la realitat absoluta d'allò que ha pervingut i la hipòtesi reconstructiva del que pensem que va existir i que potser d'aquí 20 anys algú sabrà més i podrà modificar o corregir. Moltes gràcies. Un incís, mentre el Marc obri la presentació. Com els deia, jo avui he afirmat molt categòricament on hi ha el monestir dels Celestins, on hi ha l'Arxiu Reial, on hi ha, etc. Si es miren aquella conferència de la tardor passada, que de la qual els parlava abans, veuran la documentació que justifica fil pel randa perquè vas dient que en cada lloc hi havia el que hi havia. Seré breu perquè ja és una mica tard i la gent estarà cansada. Jo vull agrair al Joan i al Ramon que m'hagin donat l'oportunitat de poder aquesta feina, que al final és el que diu el Ramon. Es tracta de fer un vídeo evolutiu que ajudi primer a entendre la complexitat de l'edifici, perquè ja heu vist que és tremendo, jo encara ara em costa entendre moltes coses, i que alhora ajudi a comprendre com aquest edifici va mutant i es va transformant al llarg dels anys. No? El Ramon ha triat quatre èpoques, el segle XI, el segle XII, el XIV i el XV i després el XVI, cinc, i aleshores ens estem concentrant en mostrar com estava la foto de tot l'entorn d'aquests edificis en aquests moments claus i com hi ha la metamorfosi entre una cosa i l'altra. I aleshores, a mi el que m'arriba és moltíssima informació de tota mena, aquests planos antics, l'escanejat passat a CAD, unes fotos i tota la paciència que té el Ramon cada vegada que em va explicant i interpretant tota aquesta informació perquè jo pugui començar a aixecar aquestes coses. Perquè entengueu la complexitat del tema, és per això que us volia ensenyar algunes d'aquestes imatges. No? Aquest és un dels planos que agafava el Ramon, que me'l passava i que me l'explicava, i d'on aquí on es superposen diferents èpoques, tu intervé si m'has de dir alguna cosa per ajudar-me, i doncs ell aquí em va explicant què correspon a cada època i una mica a partir de tota la informació em va dient com això es formalitza en tres dimensions, què haig d'agafar d'aquí i què no, i què pertany a cada moment. I doncs jo aquí, amb l'ordinador, començo a digitalitzar-ho i començo a crear els models tridimensionals que corresponen a cada època i amb el que després vaig completant el puzzle. O sigui, aquí el que eren cases del segle XI, el que eren després del XII, com es transforma cap al XIV... Utilitzo en allà de les eules fotografies, per exemple, barrejades amb el CAD. Aquest plano de la dreta és resultat de l'escaneig làser que ens ha fet l'equip del Juan. I aleshores jo al costat, per exemple, hi inserto una fotografia i traient les fugues amb CAD de la fotografia, a partir de les mides que tinc de l'escanejat làser, doncs puc deduir les mides d'algunes coses de la fotografia que si no, com que no en tenim ni... Amplia tota pantalla. Sí. Doncs gràcies a combinar la informació que m'ha portat el làser més les fotografies i exprimir la fotografia per treure els seus punts de fuga, doncs puc arribar a obtenir mesures de coses que si no les tinc. Després hi ha llocs on, per exemple, agafo un CAD que tinc de informació del treball de la Júlia Bertran, més algunes línies agafades de l'escaneig làser convertides a làser, més la informació que em ve de satèl·lit i de la base topogràfica de l'Ajuntament, i això haig de començar a superposar-ho i a intentar veure què és d'aquí el que coincideix millor amb la informació precisa que tenim de làser i on començar a destriar
cada vegada que hem d'aixecar alguna cosa en 3D, d'on ens podem agafar per obtenir la màxima fiabilitat, perquè com que l'extensió després és gran, tenim molts problemes de que les mides i les coses comencin a coincidir o a diferir. O sigui, perquè si tenim les diferents evolucions del Palau i del Palau del Bisbe, tot això, si no tenim una informació mínimament fidedigna, després quan aixequem el 3D, pues, col·lisionen els murs, els volums, no quadra, no casa, amb la qual és molt lent el contrastar tota aquesta informació que ven de diferents fonts per triar quina és la millor i a partir de tot el que analitza el Ramon i en va traient, decidir què és el que farem servir o no per construir aquest 3D i què és el que realment serà útil o no. Aquesta és una altra manera de la que també entraiem informació. Aquest torna a ser un dels planos que ens explicaven a l'equip de la universitat, on aquí aquests ens han anat molt bé perquè amb els colors ells ens donen les diferents alçades i textures de tota la zona del Palau i del Palau del Bisbe. I aleshores, gràcies a això, aquí es veu com els murs del Palau del Bisbe corresponien a un dels tons de color que el software ens marcava. I gràcies a això hem pogut dibuixar la base del Palau del Bisbe en el moment del segle, això era 11, oi? Perquè si no era impossible, era una part d'informació que no la teníem. I doncs, juntant això amb la informació que ens venia de la Julia Bertan, fusionant les dues coses, anant mirant amb precisió com quadrava la informació d'una cosa amb l'altra, amb la seva intersecció vam acabar podent construir com era el Palau del Bisbe. El pla de dalt és el que també hem intentat agafar en les ocasions en què no teníem com situar-nos, és la carta cartogràfica de Barcelona. Però fins i tot aquesta, com explicava Juan, com que és a escala 1.000, tenim molts problemes quan nosaltres hem de baixar a l'escala petita, perquè no té res a veure una escala amb l'altra, perquè l'escala 1.000 comporta que tens errors de metre i a nosaltres ens interessa tenir errors de centímetre. Aquest és un dels millors planos que ha aconseguit, que m'ha fet treballar el Ramon, que és els quartrons de Garriga Roca, perquè és un plano que és extraordinari quant a l'acotament. O sigui, qui va treballar aquest plano va acotar absolutament tot. I es veu molt bé perquè amb el plano de Barcelona té una consciència bastant gran. Tot i això, seguim tenint errors d'un metre i mig, una cosa així. I en aquest és on jo digitalitzo tot això a poc a poc amb CAD, junt amb el que em va dient el Ramon, i puc anar traient trossets de les coses que després aixequem i convertim en 3D per poder explicar l'evolució. Perquè en aquest plano hi ha coses diferents, aquests diferents colors es corresponen justament a diferents etapes històriques. Això és un altre exemple del que explicava abans. Aleshores, us volia ensenyar també, o sigui, el resultat final ha de ser aquest vídeo que expliqui els edificis i, a més, l'evolució d'ells. I també fem servir tècniques per treure informació com els que explicaven a UPC. Aquest d'aquí, aquí es veu com a partir de les imatges aquestes el software és capaç de construir el 3D i també ens permet entendre com és l'edificació. Després, allà dalt, en blanc petitó, veieu el dron, perquè com explicava el Juan, es poden agafar les imatges tant amb una càmera estàtica que vas desplaçant amb els punts, com amb el dron per accedir a visuals que si no podries arribar sense haver de muntar una gran estructura i que també ens aporta un altre tipus d'informació que pot ser útil a l'hora de reconstruir tot aquest model 3D. Amb els drons, per completar també la comprensió del vídeo, l'ordinador està patint una mica per ensenyar-ho, també pots obtenir vídeos normals, el que passa que també des d'un punt de vista i amb una qualitat de 4K que et permeten també comprendre amb un altre nivell de detall els edificis que pretenem explicar aquí finalment. Vaig tallant-los per no allargar-me. Aquest és el... si s'engega.
Sí, és que l'he gravat. Espera. Per això l'he parat. El tipus de model 3D en quant a la... O sigui, com ha dit el Ramon, es tracta de combinar coses que existeixen amb coses que no sabem, no en tenim imatges, amb la qual es barrejaran les imatges dels models on hi ha fotografies, perquè sí que existeix, del Palau Comtal i tots els altres edificis, però com que aquest palau, aquest edifici, és un mix de moltes èpoques, el que farem és, en aquestes 5 fotografies diferents que hem dit, separar la informació que correspongui real, que existeix ara, de cada època, i suplementar-la amb la part modelada que no existia. De manera que es pugui entendre quina part correspon a cada època i completar-la amb la part que no hi era. L'androna que parlava el Ramon. I amb aquest vídeo evolutiu es anirà veient des del segle XI fins al segle XVI com va canviant tota l'edificació. La idea era que hagués estat molt més madur tot això, i a més la part que s'ha quedat menys avançada és la més problemàtica. Has de començar quan ja tens la informació i has d'anar testant-la i ampliant-la i tirant del fil constantment quan treballes. La idea, evidentment, és acabar fent un vídeo bastant espectacular que incorporarà la imatge dels edificis en moviment i la combinarà amb el dibuix reconstructiu, sempre diferenciant el dibuix del tridimensional. Però els problemes, diguem-ne, que estava dient Marc, són de tota natura. El primer i grandíssim és la diferència de precisió mètrica. Quan l'UPC es lliura l'aixecament d'un sector, tenim precisió al centímetre. Però aquesta tecnologia és cara. El museu va destinant any darrere any una quantitat a anar fent aquests aixecaments. Però la muralla romana, per exemple, des de la plaça del Rei no la tenim aixecada. I la planimetria de la muralla romana, que dona, per exemple, la més precisa, té marges d'error d'un metre, com estem dient. A la qual cosa, quan intentes encaixar-la amb la informació que dona un altre plànol, pateixes barbaritats perquè no hi ha manera de lligar-ho. Després et trobes amb la problemàtica del que us deia, les parts de les que tenim informació, perquè la documentació ens diu que existeixen, en alguns casos fins i tot ens dona mides d'aquelles llotges del rei Martí que jo us comentava, com que es van cobrir amb voltes, es van cobrir amb teginada al mocàrebs que es mana a fer, doncs tenim les mides d'aquelles llotges, sabem exactament quines dimensions. Podrem representar-les, però, junt amb això, t'esmenten que hi havia unes privades, perquè els reis també cagaven, però no donen les mides de les privades, i aleshores com les fas de grans? I quan intentes fer aquest exercici, et trobes amb una quantitat de problemes brutals perquè et manca informació, et manca informació, tu saps que allà hi ha alguna cosa, però la documentació no et diu exactament ni on ni com de gran, mentre que d'altres llocs sí que et diu exactament on i com és de gran. Aleshores, l'intentar aixecar tot això és un procés molt lent i intentarem en els propers mesos madurar tota aquesta proposta. Però sense un volum d'aquestes dimensions és molt difícil poder explicar museogràficament l'evolució d'un edifici tan complicat com aquest. Per tant, el museu està invertint molts recursos en tractar d'arribar a una meta òptima en un equip molt interdisciplinar que tracta d'oferir aquest resultat final. No us penséssiu pas, encara falta molt poquet, però jo crec que hi ha algunes coses més que cal afegir. Un museu del segle XXI, i tenim l'honor que l'ICOM, de la UNESCO, ens ha proposat la conferència inaugural del proper Congrés de Museus de Ciutat per explicar com han de ser els museus de ciutat del segle XXI. Si voleu venir, serà a Frankfurt, a començaments de juliol. Què vull dir amb això? Un museu com a centre de coneixement és un centre R més D més I, recerca, desenvolupament i
això que en diuen implementació o innovació, que ha de tenir capacitat de dinamitzar l'economia de la ciutat. Aquest és el punt en el qual la cultura entra en el camp de l'economia per la porta gran i no només per la porta de traure visitants, consumidors in situ, o per la porta de dir que és una cosa que, com que tenim més lleure, doncs la gent, doncs, en fi, s'hi ha d'interessar. Hem d'anar realment al nucli de la qüestió. En aquest sentit, jo crec que el que és important, que ara demanarem, doncs, som aquí els dos, diguem-ne, del museu, però que pugin tots els altres, doncs, bé, només perquè ho sapigueu, hem tingut l'honor, per la manera de treballar, que ens convidin amb tota una altra sèrie de grans museus d'Europa a la reunió que hi ha a Nanquín, a Xina, i estem preparant un projecte amb l'intent, és el segon intent de desembarcar a Orient. A Occident, a Amèrica, ens n'hem sortit, ja hem fet alguns museus, però a l'Havana, ara estem a Medellín, però de a Xina hi vam anar-hi una primera vegada, que hi ha un any Josep Bracons, que vas anar a Xangai, no? I allà vam veure que els mecanismes per entrar-hi eren difícils. Era el començament de la crisi. Ara hi anem també amb la intenció de portar, d'alguna forma, també amb nosaltres, les targetes d'aquelles empreses o grups de recerca o altres que tinguin interès en entrar en contacte amb el possible mercat oriental en quant al patrimoni. Penseu que allà, que consideren que això del patrimoni és l'última paraula del credo, doncs potser canvien d'opinió quan tot la ciutat s'assemblin tant que diguin op, alguna cosa s'haurien de diferenciar, potser no val la pena tirar-ho a terra tot. I vist que hem tirat a terra molt, potser hauríem de restituir força coses, vist que hi havia fotografies i aixecaments, perquè també en saben fer. Sabeu que tècnicament són molt bons. De manera que volia dir que una miqueta tot això d'aquí, ja podeu parlar, aquest cas hi va l'Edgar Strehle, que no és aquí, no hi és l'Edgar? No. Doncs d'alguna forma que d'aquí un meset això ho explicarem dins del projecte d'en què es dedica un museu de ciutat. Un museu de ciutat es dedica també a trobar el paper d'aquells elements cabdals en la seva trajectòria i, evidentment, el Palau de la Monarquia a Barcelona és fonamental perquè, a més, ha estat moltes altres coses. Aquí tenim també doncs, l'orde, diguem-ne, benedictí, que el monestir de Santa Clara hi va estar aquí doncs, molt de temps i que preparen també un seguit de projectes. Doncs, per tant, que això, d'alguna forma, en el pas de la història i revisió historiogràfica a la tècnica entre la universitat i la restitució que ens ha ensenyat en Marc, doncs, hem de començar a tenir capacitat d'exportar aquest tipus de coneixements allà on s'escaigui. Bueno, potser no sé si us sembla gaire pertinent, però a mi sí que em sembla que de tot això hem de saber-ne fer i que així com Barcelona ha estat en algunes èpoques mestre en espai públic i en forma urbana, potser això no és contradictori en què també ens fem mestres en patrimoni i paisatge urbà. I aquesta és una de les intencions afegides. Per això ens atrevim, com veieu, amb gran honor a dir, escolti'm, no és una jornada d'aquelles de photo finish, ja farem el gran congrés del Palau Reial dia que toqui. És una jornada per dir, ep, que segur que amb el debat surten coses que la gent que s'hi dedica pot aportar i que estem aquí en ple procés. Per tant, jo demanaria als ponents que encara siguin a la sala, si poden pujar cap aquí, arrepleguem les cadires i jo em poso en una banda. Sí? Endavant, allà ja hi havia una pregunta. Moment. Sí. La velocitat d'aquests documents que ara ens anaves frenant a poc, serà aquesta tan frenètica? Arxiu de treball. El document serà infinitament més... No, la velocitat no serà aquesta i a més es podran aturar. Ah, perquè... I els ciutadans els podran aturar. Vale, pues ja està. I vostè si ve aquí i quan ho tinguem fet, dins de la nova museografia que volem fer, com hem dit, de la ciutat medieval, i vostè agafi això, vostè ho podrà aturar. Perquè si no, per exemple, l'Androna, jo em anava fixant quan pup, anava apareixent i desapareixent l'Androna, que era la manera de seguir-ho. És un document de... Aquest és un arxiu de treball, o sigui, està al 20%. Sí, perquè així és millor. Molt vistós, però si el vols estudiar justament... Infinitament millor, serà infinitament millor. Penseu, de fet, els tridimensionals estan molt més avançats del que hem mostrat, perquè els tridimensionals diguem, mostren
l'edifici per dins. Tu veus l'estructura interna, la compartimentació, etc. El que ocorre és que, com que no estan prou polits i n'hi ha moltes coses a corregir, encara no els hem volgut mostrar perquè no s'hi faci una fotografia i circuli una imatge. Per tant, només hem mostrat un volum, només hem mostrat un volum puntual. Serà, aquest ara està anant lent perquè l'ordinador no pot, no tan lent, però serà més així, que a poc es vagi veient en relació amb el mapa, com va creixent, com es va fonent un i desapareix l'altre. Aquell és un arxiu de treball. La idea és agafar les fonts i mostrar la font justificativa que et dona la forma i com tu la restitueixes i anar diferenciant, integrant les gravacions en vídeo, les imatges dels drons. Serà molt més complex del que us he mostrat. Ja us he dit que les circumstàncies han impedit, pensaven que estaria més madur del que està en aquest moment. Aquí també cal dir, des del punt de vista de la recerca tècnica, que anem poc a poc. Si aneu al Mercat de Santa Caterina, veureu que allà hi ha un interactiu que es pot navegar, etcètera, etcètera, que vam fer amb una empresa de la ciutat fa ja bastants anys, i que era un model que volien fer de... Ja nosaltres no ho veiem massa clar, una tecnologia molt de vídeo, i que, per exemple, la qüestió de les proporcions era molt visual, però, per exemple, hi havia un problema gravíssim, i era que, bueno, s'acostava a les proporcions dels edificis, però en aquell moment semblava extraordinari, i, per exemple, a Santa Maria del Mar nosaltres ens vam negar que hi fos perquè alterava les proporcions. Des de llavors recordo, per exemple, una restitució en la qual el problema clau era que si no hi posaves portes i finestres, ai, semblava que no quedava bé, dius, escolti'm, un museu, ja n'hi ha prous de fake news i d'invents del TVO per aquí. Un museu el que no pot fer és inventar-se els edificis perquè quedin macos. La gran gràcia d'això és que és exacte. La potència d'això és que si això tirem endavant, i no som aquí, i estan treballant a tot arreu, vull dir que aneu a qualsevol lloc, aquí la competència és ferotge, però qui ha dit que nosaltres no podem arribar a ser molt bons també en això? Resulta que, clar, que a part de tenir els plànols per la investigació de base, a part de tenir la manera de treballar en restauració, a part de poder-ho mostrar als ciutadans, també podem ajuntar peces, espais, paraules, músiques, el que vulgueu. I aquí tenim una mica tot l'equip del museu que estem treballant, no? Doncs, amb tot això que és passar de la museografia real a la museografia virtual, no? Tot l'equip de col·leccions de la casa, que aquí tenim gairebé el ple per això. Llavors, clar, el que és més important d'això és l'exactitud. I ara ha de venir també, evidentment, la visualització, no? Hi havia més preguntes. Miri, aquí hi ha una altra pregunta. Esperi el micro. Bueno, primer volia felicitar-vos perquè és una feinada enorme de molta gent que ens ha ajudat a actualitzar o a descobrir coses d'aquesta mena de gran formatge de Gruyère que és aquesta casa, no? Aleshores, jo volia preguntar si en tota aquesta feina, una cosa que heu dit molt de passada, diverses, heu parlat del mur del Verger, heu parlat de quan l'Anna Drueva hi ha fet l'estudi d'un jardí i heu passat així per damunt, si heu treballat més en profunditat o no ho heu pogut fer perquè no hi ha ni vestigis ni documentals ni físics, perquè han canviat molt, el tema del Verger. I si hi havia Verger, des de quan a quan va durar, quin tipus d'estructures tenia, si era només vegetació, si hi havia arbres, si hi havia animalets, i si això quedarà reflectit en aquest model, que això seria com molt interessant, almenys per la gent que ens interessa molt els jardins històrics. El Palau Reial tenia verger. Des d'època de Jaume II, com a mínim, el pati posterior és un verger. Ja heu vist com d'un dels documents parla d'aquelles estructures que són prop los tarongers, que és evident que allà hi havia un ajardinat. Al segle XV aquest verger continua existint, amb les galeries que han estat reconstruïdes per Florença a partir dels vestigis que quedaven, i que aquelles galeries no se les inventa del no-res, se les inventa a partir de les restes de columnes que en alguns laterals quedaven. Per tant, tenim, hi ha proves físiques que es va fer aquell sistema de galeria. Manca la galeria que venia pegada a la muralla romana, aquella que us hem mostrat que es fa arran de la construcció del monestir dels Celestins perquè puguin passar els Celestins cap a la capella.
que això el Florença, com que no ho sabia, no ho va refer, va traslladar un altre edifici allà, amb les finestres renaixentistes que havia de l'altra banda, les va passar aquí, van fer una sèrie de canvis que no hi són. Però el Verger va continuar existint durant tota la vida del Palau, fins a que arriba la Inquisició i es transforma ja en el pati, diguem, de carruatges de la Inquisició. Aquest Verger es complementa amb un altre Verger superior, que és aquell que l'Anna Maria de Roer va confondre la ubicació. En planta, a nivell de terrat, al nivell del terrat, damunt de la casa de la farina i de la casa de les escrivanies, en tot aquell sector recrescut, el rei Martí va voler fer un jardí superior, envoltat per una llotja, que és aquella que us deia que tenim les mides. Tenia un document que el descriu, tenia un braç en creu amb uns anadors del voltant d'un metre d'amplada, també coberts amb coberta d'almocàrebs, i en els quatre espais hi havia tarongers d'aquests ramats que van des de baix, no eren, per tant, arbres grandots, sinó petitons, i algunes plantes aromàtiques, etc., que es regaven amb galleda, perquè hi ha un document que parla de com el frare que se'n cuida de regar-los es queixa que no tinc aigua, que he d'anar molt lluny a buscar-la i tota aquesta història. Després el rei s'ho repensa i elimina els anadors i es fa substituir, suposo que per facilitar l'aigua per al rec, per una espècie d'estany elevat, en el qual el document diu que s'hi fiquen olles als cantons per poder criar peixos. Fan com una espècie d'impluvium que recull les aigües d'aquelles llotges, que imaginem de molt poca profunditat i que devia donar uns problemes d'humitatge a les estances de baix, que imagineu-vos, per això duren molt poc i en època del lloctinent ja s'enderroca tot perquè està tot molt fet malbé. Doncs diu això, i diu que en els quatre cantons hi posen quatre olles perquè s'hi criïn peixos. I a tot això, a més, s'hi afegeix que damunt del tinell el rei Martí fa construir una gàbia per als ocells. Una gàbia gran que dura uns 30-35 anys i que en època de la reina Maria es desmunta perquè ja estava podrida, estava feta malbé i la treuen. Però diguem que el tinell i aquest espai ampliat actuaven com una espècie de jardí superior de distribució a les noves estances que el rei havia fet, perquè el rei, diguem, buscava viure en aquella última planta al voltant d'aquells espais sense haver de baixar gaire. Més preguntes? Gràcies. Hola, bona tarda. En primer lloc, felicitar-los, com també ha dit la senyora, per tota la feina feta d'aquest palau, doncs, tan encara una mica desconegut, no?, pel que es veu, per les dades que tenim, i tan important també per la nostra història de la ciutat i de, bueno, i de Catalunya. Em vull presentar. Em dic Eva Sanz, soc cap de recerca del Cercle Català d'Història i tenia dues preguntes. En primer lloc, sobre el que han exposat i després un comentari per un tema que han dit, d'una dada que pot ser interessant. També hi ha la nostra col·laboració per si interessés. La primera pregunta és si se sap alguna cosa a nivell de documentació de quina era la funció que feia la cort aquí establerta al llarg dels segles, els funcionaris que hi vivien, que hi treballaven. Hi ha dades d'això a través de documentació? En primer lloc aquesta. I després també com és que hi ha tan poques dades sobre alguns aspectes, perquè també és estrany. N'hauríem de tenir moltes, però bé, amb tot ja sabem que desapareixen o han estat destruïdes, no? En primer lloc, aquestes dues preguntes. I després el comentari que els volia fer és en relació a les cròniques d'Espanya, que vostè ha esmentat, de Pere Miquel Carbonell. Si miren el colofó de darrere de tot el llibre, no es deia així el llibre. Es deia Cròniques de Catalunya. I, de fet, també em va estranyar perquè l'edició sembla que és el 1547, però en el colofó posa que és el 1546. En tot cas, això ja ho investigarem bé, a veure què ha passat aquí. Gràcies. Pel que dius dels oficials, hi ha molta informació esparsa. S'ha de tenir present que les corts medievals són itinerants per definició, que el rei volta i amb ell volten les seues institucions.
Però la Casa de Barcelona, des d'època, almenys des d'època de Jaume II, com acabem de veure, va prendre la decisió de fer a Barcelona la capital administrativa de les úniques institucions estables que tenia la monarquia, que eren dues. El mestre racional, que acabem de veure, com us he explicat, en les voltes romàniques, i l'arxiu reial. La resta és itinerant. Va allà on és el rei i treballa amb el rei. Si el rei és a València, la Cancelleria se'n va a València. Si el rei és a Saragossa, la Cancelleria se'n va a Saragossa. Quan la Cancelleria ve a Barcelona, com que, és un, diguem, com que cal tenir un espai per treballar, per tenir els registres, etc., es construeix la Casa de les Escrivanies. La Casa de les Escrivanies és espai d'actuació dels escrivans quan hi són i espai de residència del protonotari i d'alguns dels escrivans. Quan marxen, es lloguen o es cedeixen a terceres persones. El Palau Reial és, no voldria usar una expressió vulgar, però aquí passa tothom. Quan el rei marxa i se'n va, doncs s'aprofita de la vinentesa, es fan bodes privades, es munta en casinos, la tafureria, n'hi ha dos ordres de Joan II, diuen, però què passa, que m'arriben que els dos palaus estan jugant als daus constantment i quin escàndol és aquest. Desapareixen mobles perquè la gent se'ls endú. No us imagineu un espai residencial a la manera d'un palau del segle XVIII amb tot ben posat i un gran servei? No, diguem, el rei resideix a temporades, quan ve arregla una mica el que està més malament i s'hi adapta, i quan marxa doncs tot es fa malbé. Que ve el bisbe de Catània, li deixen el cardenal de Catània, li deixen una estança, i el llit reial, que el passin allà. Així, però clar, tot això jo intentaré explicar-ho en el llibre que apareixerà més endavant, diguem, amb tota la informació que he recopilat, però clar, diguem, no pots entrar a tots els detalls i menys en una conferència d'una hora. Voleu afegir alguna cosa? Més preguntes? Allà. Endavant. Sí, gràcies. Jo m'uneixo a les felicitacions de les persones que m'han precedit en l'ús de la paraula i voldria fer una pregunta sobre la capella de Santa Àgata. Sempre l'entrada era a través de l'avantcambra o hi havia una separació entre els espais? Hi havia una entrada pròpia? La capella des del principi té dues entrades, les dues que té actualment. La dels peus, que diguem, la principal és la interior, perquè és la que dona l'espai tensió que porta a l'altar major, perquè és l'entrada dels monarques i, per tant, és la més important. La que vosaltres veieu és una versió reformada en època de Martí l'Humà i restaurada després, no? Diguem, amb alguns canvis de restauració. La de època de Jaume II és el que queda darrere d'aquesta placat d'època de Martí l'Humà. Aquestes portes van funcionar fins al 1578. El 1578, per fer l'arxiu reial, s'ha de paredar la porta de la capella i la porta del tinell. Aleshores, la bancambra perd la seva funció d'espai de distribució principal, no? D'entrada principal, d'espai de recepció noble principal, que dona el lloc als dos espais cerimonials més importants del palau, el religiós i el laic. Val? Però això és 1578, quan s'apareda. Alguna cosa a afegir? Ho està fent molt bé. Més preguntes? Sí. Perdó, bueno, felicitar-vos pel projecte i que esperem els resultats finals en candeletes. M'ha semblat entendre que de les visualitzacions que fareu finalment us detureu en el segle XVI amb el Palau de la Inquisició. I us volia preguntar si és així, bueno, pel tipus que heu dit que tenim 5 visualitzacions preparades o alguna cosa així, si us acabaríeu amb aquest segle o si teniu previsió d'arribar fins a l'entrada del convent. Sí. I en el cas que fos així, si tinguéssiu interès, doncs oferir-vos que bueno, nosaltres conservem l'arxiu de Santa Clara, tenim molta documentació de totes les reformes que vam fer la comunitat i, per exemple, doncs, conservem tots els albarans de tota la construcció de l'església, una descripció de tot el que hi havia, bueno, pues, que esteu convidats.
algun dia voldríem arribar-hi, però per aixecar aquestes que us estic dient, Déu-n'hi-do els anys que portem i el que ens queda encara de feina. Vull dir, és un exercici ambiciós i complicat aixecar això. Per suposat, les reformes del 18 algun dia també s'hauran d'explicar. Hi ha alguna cosa? Voleu afegir alguna cosa? Doncs, perdó, sí, endavant. Jo agraeixo moltíssim, no ja des del MUBA, se'm sent, no? Sinó com a ciutadà el fet que oferiu la documentació, perquè de fet... Això, que agraeixo... Sí, se'm sent? Va. Que agraeixo moltíssim l'oferiment de documentació, perquè com a ciutadà més enllà del MUBA és interessantíssim tenir aquest... Tenir aquesta referència a l'assistència a aquesta font, perquè realment és francament interessant. Jo personalment ho agraeixo com a professional de l'altra banda i ja parlarem. Com que ja parlarem, jo ara voldria demanar a una persona que ens expliqués una cosa. A veure, així discretament, perquè hi ha edats que ja es poden portar amb dignitat. Sabreu que des del dia 14 d'abril aquest museu té 75 anys en aquesta casa, que va començar precisament amb un acte religiós tres dies abans a la capella i després hi va haver-hi la inauguració del museu. Bé, eren temps del doctor Modrego, les coses anaven en una altra manera. Hem d'acabar de construir el projecte de museu del segle XXI realment, les diferents seus tot lligat, però ja us hem dit que anàvem molt també per la via del museu virtual, amb tots les fonts i formats fosos en una visualització que se suposa que d'aquí uns anys serà d'una potència impressionant, i que si ho fem amb rigor i no ho fem amb filfa de parc temàtic 3D, podem tenir realment una capacitat de coneixement important. Com que tot això del museu virtual resulta que al final avança més de pressa que el museu real, perquè val quartos però en val menys que les obres, doncs actualment tenim una persona al davant en el museu, que una mica doncs, potser seria el moment que també ens expliqui cap on estem anant. Allà tenim el Daniel Cubierre, enmig de l'equip de col·leccions, no? De la Lídia, l'Emili, la Núria, en Josep, tenim el Daniel Cubierre al mig allà de tots ells, que potser val la pena que ens expliqui per on estem treballant en aquesta línia, amb una sabata i una espardenya. Endavant. Bé, doncs ara l'objectiu principal és cosir una mica tots els resultats dels treballs de recerca que s'han fet fins ara, en aquests 75 anys que has comentat, per presentar-los d'aquesta manera unificada, tant a aquests projectes de Palau Reial com el treball que s'està fent amb les col·leccions en línia, per lligar una mica tot aquest contingut, que no quedi d'una manera dispersa, sinó que es pugui unificar i quedi connectat. L'objectiu és que un ciutadà pugui accedir al museu virtual des d'un punt que li interessi, però que pugui anar ampliant i navegant per tots els continguts que ofereix el museu amb tota llibertat, sense haver-se de desplaçar físicament a les seus, perquè no tothom té aquesta capacitat, perquè potser no resideix a Barcelona, però l'objectiu és aquest, és presentar tot el contingut i tota l'oferta del museu d'una manera connectada. Això que sembla... un avenç molt important des del punt de vista de la disponibilitat. Hi ha una cosa que no se'ns ha d'escapar. La realitat virtual no és l'eco de la realitat real. La realitat virtual pots tenir les sales que té físicament el museu i pots tenir totes les exposicions temporals convertides en sales estables. Pots tenir el patrimoni realment existent i pots tenir les restitucions a partir dels paràmetres, a partir dels documents, a partir de les formes 3D, amb uns punts que no es faran mai vells, perquè l'avantatge del sistema d'escàner làser és que X, X i Z és etern, no depenen d'un programa. D'aquí tres segles, els marcianos, si han desembarcat, podran restituir amb això. No depenen d'un programa. Per tant, vol dir una altra manera de mirar les ciutats. Per tant, va més enllà del patrimoni. Per això hi tenim tant d'interès. Més preguntes? Doncs aleshores jo diria als de la taula que expressin les seves últimes voluntats. Diners, volem diners. Sí, si hi ha algun mecenes, és el moment d'acostar-se. Endavant, el que vulgueu dir. Bueno, yo simplemente dar las gracias porque es un proyecto complejo y son los que dan ganas de trabajar. No es solamente una disciplina, porque a veces nos distorsionamos por nuestras disciplinas y cuando te encuentras con otras personas de otras disciplinas, pues llegas a un punto común que realmente se materializa en algo que a más gente le interese, que es lo más importante para nosotros. Pues, gracias. Bé, una mica com a fin de festa, també donar-vos les gràcies a vosaltres per estar aquí i aguantar, que Déu-n'hi-do, portem un bon ratet.
I altrament també plantejar un agraïment a la meva ciutat que m'ha permès, i això penso que és un luxe que jo us vull també a vosaltres, m'ha permès estudiar-la, entendre-la i de fet vibrar amb ella. I també intento passar-vos a vosaltres, també és la vostra ciutat, vibreu amb ella, amb la seva història, feu-vos la vostra, aprofiteu les institucions, pressioneu els directors del museu perquè facin coses, etc. Aquest és l'objectiu, feu-vos la ciutat vostra, sempre feu-vos la ciutat vostra. Moltes gràcies. Bueno, jo dic que estic contentíssim de poder participar en això, que m'hagin donat aquesta oportunitat. És una passada, és increïble. Poder treballar, és que jo no sóc expert en història com ells, però poder treballar en la llavor del nostre país, en l'origen autèntic, ho trobo molt emocionant. I poder fer alguna cosa que pugui ajudar als altres a participar de la comprensió d'aquest origen del nostre país és espectacular. No, només dir que com a impulsor de tot aquest embolic per ordre del meu cap, el que tractem és de, el que he tractat és de muntar un equip el més interdisciplinar possible per fer front a les mancances, perquè teníem fortaleses, hi havia una tradició d'estudis prèvia, com he reivindicat, des de l'arqueologia i des de la documentació. Jo com qualsevol altre, no començo de zero, començo a treballar des de les esquenes d'aquells que han treballat abans de mi, no? Però teníem immenses deficiències. No teníem una planimetria fiable de l'edifici. Treballàvem amb una planimetria de llinars, manual, amb tots els problemes infinits, que quan el Reinald intentava usar-la res no li quadrava, va haver de corregir-la sobre la marxa, etc., fins que la Universitat Politècnica ens va donant els aixecaments. Però, com us deia, és una tecnologia cara. El museu no només té el Palau Reial i els pressupostos són limitats. Cada any se va invertint una tasca, però ja, voldríem avançar molt més de pressa, perquè quan intentem aixecar el tridimensional ens trobem que la muralla, el plànol del cartogràfic no ens serveix perquè se'n va un metre. Totes aquestes coses, no? Doncs, amb la col·laboració de tots, anem intentant suplir-la i avançar-la. No? Doncs jo acabo amb dues coses. La primera, l'agraïment, crec, a tot l'equip del museu que com a director em toca expressar. Tenim aquí, com deia, en Josep Bracons, la Núria Miró, el Daniel Alcubierre, l'Emili Revilla, la Lídia Font, la Mònica Blasco, i ara n'hi ha algun que no veig per aquí. L'equip tècnic que tenim aquí, doncs, que d'alguna forma hi ha diverses persones que ens hi han ajudat. Agrair molt que això és fruit d'un treball en equip. I després dir que, mireu, dos agraïments. El primer, gràcies a tots, perquè l'entusiasme permet que tirem endavant amb uns pressupostos molt i molt migrats. I s'ha de dir que totes les persones que han parlat, a banda dels, no ens queixarem del propi museu, però els col·laboradors que tenim accepten unes condicions que sort que és engrescador, perquè si no potser no les acceptarien. La segona cosa i final és dir que realment, com hem dit, hem de treballar amb rigor en els camps diferents que constitueixen el patrimoni de la ciutat. Podríem parlar de moltes coses, però no us parlem de l'ús dels museus, ja vindreu si voleu. El que us parlem és de l'aplicació del mateix mètode de crítica de restitució arquitectònica, que algun dia ja tenim unes jornades Florença al cap, no pensis que no, no pensis que no. A un tema molt diferent, en el qual la crítica arquitectònica, la crítica de les restitucions arquitectòniques ha estat clau per avançar. No us ho perdeu. Crítica i restitució patrimonial en gastronomia. Això és un treball que després de 4 anys de recerca, no, de 7 anys de recerca, 4 molt intensa i 3 menys intensa, ara ho volem tornar a intensificar, que és una cosa que ja veureu al programa, que és amb un rigor extraordinari, des de la història de la cuina, els mètodes de restitució patrimonial i a la confecció real d'aquestes receptes, que serà a Olivertés, la nostra seu més moderna, diguem-ne, el dia 25 de maig de 2018, tot el dia. Per tant, si us hi voleu apuntar, afanyeu-vos-hi perquè té força requesta. El repte és aquest, com introduir en tot el camp de la cuina històrica la recerca a partir dels paràmetres de la crítica de textos, de la crítica d'intervencions arquitectòniques, tot el que és el mètode crític. I això ho fem en el camp del gust alimentari, perdó, sí, de la gastronomia, igual que ja sabeu que vam fer fa poc les jornades de Proveir Barcelona, que ja tenim publicades. Menjar és una cosa molt important per viure
I fer-ho bé és dels plaers més barats pels qui no tinguem gaire quartos. Bona nit i bona sort. Gràcies. Perquè, noi, hi ha moments en què un s'ha d'agrair.